Hola, què tal, com esteu? Avui tenim aquí el Pla Sagrat, tenim un personatge molt popular, una persona que és una icona per a tota la gent de la cultura catalana. Ell és el Xuel Xuarri, i li vinc a fer una proposta per fer un projecte que serà la bomba, eh? Si voleu saber de què es tracta, mireu avui el Pla Sagrat a les 10 de la nit a BTV. Apa, bona nit i cuideu-vos.